Recordeu la de coses que han passat en aquests 3 anys? Van presentar una moció perquè Franco deixara de ser fill adoptiu de la província. 41 anys de democràcia i encara barallant-nos per això. També aconseguirem baixar-li el sou al president de la Diputació. Sí, un 10%, però encara així segueix cobrant més que el de la Generalitat. 90.000 euros anuals, però... Què ha fet més enllà de la seva autopromo i demanar la independència de la província? Res, ni un sol projecte acabat. Es nota que va tenir bons mestres. Així i tot, jo em quedo en el moment en què van presentar el pla objectiva per evitar les subvencions a dit en la Diputació. 3 setmanes redactant un pla de repartiment objectiu que després van rebutjar sense llegir-ho. Però clar, quin espai hi ha per a l'objectivitat quan el que pretenen és repartir-se els diners entre ells? Sí, altres pobles sense aigua, mentre ells naden entre milions. Al final aconseguirien detenir-los en els tribunals i van retirar les subvencions a dit, dient allò de... Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. Almenys, aconseguiren que s'aprovaren alguns criteris de repartiment objectiu i el que es volien quedar entre 5 es va repartir entre tots. Després està el boicot que va rebre la Comissió d'Investigació per investigar els casos de corrupció dins de la DIPU. Va PP i Ciutadans de la mà i rebutgen investigar. Clar, ja se sap que els de la DIPU d'abans ara estan en Ciudadanos. Així deixaven córrer el temps i quan vam aconseguir reobrir la investigació ja havien prescrit la meitat de les seves coses. I així tot ens van dir soplons, bufons, ladinos i que havien pertorbat l'administració. Normal, tot el sistema per l'aire. I així van, dopant amb diners públics a suposats mitjans de comunicació que difamen a Compromís. En fi, hem aconseguit moltes coses, però encara queda molt a fer, sense ells en el govern.